A principis dels anys 60, el nord-americà John Kennedy Toole va escriure un llibre. Cap editorial el va voler publicar. Desenganyat, es va acabar suïcidant, però el 1980 l'obra finalment es va editar i va guanyar el Pulitzer. La traducció espanyola es va titular La conjura de los necios i es va convertir en el llibre més exitós de la història de l'editorial Anagrama. Encara és perfectament llegidor i divertit. Xavier Pàmies coneix a fons el llibre perquè l'acaba de traduir amb el títol de Una confabulació d'imbècils. D'aquesta novel·la ja n'existia una versió en català titulada Una conxorxa d'enzes, però ara s'ha optat per tornar-la a traduir, perquè es va considerar que, com passa amb molts altres llibres versionats als anys 80, el model de llengua no reflectia el català real. Es tendia un allunyament sistemàtic i visceral del castellà, diguem, per esperit de país. Es va tendir a adoptar cultismes, arcaïsmes, dialectalismes, d'una manera que va fer que el resultat fos un distanciament de la llengua parlada. La novel·la de John Kennedy Toole, de qui per cert ara se n'ha publicat aquesta biografia, no és l'únic clàssic que s'ha tornat a traduir recentment al català, perquè l'editorial Viena s'ha embrancat en un projecte de llarg recorregut. Traduir de nou tots els volums de La recerca del temps perdut de Marcel Proust. En aquest cas, l'estratègia del traductor Josep Maria Pinto és als antípodes de la que va seguir el mallorquí Jaume Vidal Alcover quan va adaptar el llibre a la nostra llengua. L'Alcover, a la primera frase, que és la més coneguda, que jo he traduït durant molt de temps, me'n vaig dormir d'hora, i va posar durant molt de temps me vaig colgar de jorn, o em vaig colgar de jorn, no sé bé com ho diu. Això no només frena una mica, sinó que ha servit molt d'excusa per dir que no. L'editorial Viena publicarà 14 volums de La recerca del temps perdut i de moment ja se n'han traduït 6 a un ritme d'un volum cada any. Ignasi Gaia, TV3, Barcelona.